Dissabte 26 de novembre de 2016 va morir al monestir de Montserrat el pare Salvador Maria Plans i Vall. Tenia 74 anys i en feia 52, que era monjo. Fins pràcticament al final ens ha estat un exemple de fidelitat a la pregària de l'ofici diví, va dir el pare abat Josep Maria Soler en l'homilia de la missa exequial. El pare Salvador Jesús, nom de bateig, Plans i Vall, va néixer a Alpens, a Osona, a la diòcesi de Vic, el 28 d'agost de 1942, en el si d'una família profundament cristiana. Va entrar al noviciat el 27 de juliol de 1963, provinent del seminari de Vic, on havia estudiat Humanitats, Filosofia i Magisteri. Va fer la professió simple el 6 d'agost de 1964 i va completar els estudis eclesiàstics. La professió solemne la va realitzar el 6 de gener de 1970 i va ser ordenat sacerdot l'1 d'octubre de 1972. El pare Salvador era llicenciat en teologia, especialitat en monàstica. Va ser professor i sotsprefecte de l'Escolania. Bon cantor com era, va formar part de l'escola i de la capella de Montserrat durant molts anys. Va col·laborar en les trobades d'animadors de cant. Del 75 al 88 va ser conciliari dels oblats seglars benedictins de Montserrat. Entre l'estiu del 78 i del 79 va ser a Jerusalem, col·laborant en les tasques que la comunitat de Montserrat tenia encarregades a l'Institut Ecumènic de Tantur. Durant aquest temps va seguir les classes d'arqueologia bíblica a l'École Biblique de Jerusalem. Després d'un temps a Montserrat, va anar a Sant Anselm de Roma, on va començar els estudis de llicència en teologia monàstica. Acabat el primer curs, però, va tornar al monestir per ser prefecte de l'Escolania. Va exercir aquesta responsabilitat fins a finals de 1995. Després d'una breu estada al monestir de Sant Miquel de Cuixà, el 1996 va tornar a Roma per acabar els estudis i obtenir la llicència. De retorn a Montserrat, es va incorporar com a professor a l'Escola Teològica del Monestir. Sense deixar aquesta docència, l'any 2000 va passar a ser responsable de l'hostatgeria monàstica. Des d'aquesta tasca, el mateix any va crear, juntament amb el seu col·laborador a l'hostatgeria, el germà Josep Galobart, unes jornades de reflexió cristiana que encara avui tenen molta vitalitat. Eren fruit de la seva preocupació perquè els laics tinguessin una preparació sòlida a nivell de fe que els permetés de dialogar amb el pensament contemporani de matriu laica. L'any 2007 va deixar la feina d'hostatger, quan la Santa Seu el va nomenar assistent de la Federació Pirenaica de Monges Benedictines. Els monestirs d'aquesta federació recorden amb agraïment els seus consells, els seus criteris d'actuació i els seus ensenyaments monàstics.